Benvinguts al canal BAM. En aquest tutorial explicarem com fer una imatge transparent i poder posar-la sobre una altra imatge. Bé, el primer que necessitarem seran dues fotografies. Una que he escollit ha sigut aquesta. I posarem una mica per fer-la més gran, la farem al 100%. Una serà aquesta i l'altra és aquesta d'aquí. Bé, però aquí aquesta imatge té un problema i és que si jo la faig transparent i la poso darrere de l'altra, aquest tros vermell que hi ha al voltant es veurà també el color vermell. I el que tindria que fer és convertir aquesta imatge, que és un JPG, a un GIF, és a dir, fer-li una transparència. Per això necessitaré una estoneta, així que mentre la faig, escoltaré una mica de música i ja tornem. Ja estem aquí un altre cop. Doncs el que he fet en aquesta estona ha sigut transformar aquest JPG, transformar-lo en un GIF, és a dir, la mateixa imatge però sense el fons. I ara per posar-la aquí sobre no podem arrossegar-la directament perquè no quedaria incrustada en la imatge, tindríem dues imatges. El que hem de fer és obrir en arxivo, obrir com capa. I ara aquí sí seleccionar la imatge que hem fet com transparent. Perfecte, aquí la tenim. Bé, si mirem aquí al costat amb els empoltrables he obert la pestanya de capes i podem veure les dues capes, una i l'altra, la que tenim de sota i la que tenim darrere. Molt bé, i aquí podem treballar amb les dues. El primer que faré serà fer-la una mica més petita perquè va sortir massa gran. Així que l'anirem arrossegant. Efectivament, farem una cosa com aquesta, escalar. Aquí la tenim. Hi ha una eina de moure, la posarem una mica més amunt. Perfecte, doncs per fer l'opacitat és tan fàcil com vindre aquí on posa opacitat i anant regulant la tenim al 100% i ara veiem com la podem fer a poc més transparent. Clar, si gairebé ja no es veuria. Així es veu, però no es veu massa el fons, així que la deixarem com a un 40%. I aquí tindríem la nostra imatge amb el seu fons i transparent. Bé, ara el que hem de fer és de guardar, com sempre, seria arxiu, exportar i guardaríem com un JPG, li canviarem el nom, li posarem transparència final i li donarem el format JPG perquè ens quedi aquí en forma d'una imatge. Exportar i exportar. Molt bé, i aquí la tindrem. Tancaré tot això perquè puguem veure ara sí les tres imatges. Doncs tindríem una primera imatge, aquesta aquí, que és la que hem fet de fons. La nostra segona imatge, que hem obert i l'hem fet transparent. Aquí em dona el fons blanc, perquè clar, no pot posar un fons transparent. I finalment la nostra imatge final, que seria aquesta, amb el nostre Darth Vader a sobre de l'estructor aquest que ha caigut. Doncs fins aquí aquest tutorial, moltes gràcies i ens tornem a veure al canal BAM 2000.